previst fer una donació de material tècnic a la empresa que se'l quede. Els actors i actrius valencians volem denunciar la pèssima gestió que estan fent dels espais públics, l'abandó total de les polítiques culturals i el despropòsit insultant que suposen les mesures que pren l'administració amb l'excusa de la crisi. Teatres de la Generalitat Valenciana renuncia de manera errònia a la gestió d'un dels millors espais teatrals que té la ciutat de València i llança al poal del FEM els diners invertits en la rehabilitació del Teatre Thalia fa anys i el projecte de donar cabuda en aquest escenari als treballs dels professionals valencians. Diners que són de tots els valencians, els mateixos diners que van llançar al FEM en la rehabilitació de les naus de Sagunt, amb el tancament de la Sala Moratín, l'altre espai, en la desaparició del Centre de Documentació Teatral i en la construcció d'una sala d'assajos faraònica a la 7ª planta d'este Teatre Rialto. Per a nosaltres, això significa malbaratament dels recursos públics. Per això fem pública la nostra protesta i demanem als responsables de la política cultural que escolten les necessitats reals del sector i aporten solucions reals als problemes. Demanem que es reunisquen amb tot el sector, amb totes les parts implicades que formen l'Observatori de les Arts Escèniques Valencianes i que es comprometen a establir una política teatral con la que es mereixen els ciutadans i les ciutadanes valencianes. De la mateixa manera, volem deixar ben clar que no es tracta de recursos econòmics, sinó de la bona gestió dels que hi haja. Els actuals responsables en política teatral han demostrat la seva incompetència per a gestionar els diners públics, per a vertebrar i promocionar el sector teatral i han dut al fracàs, a la ruïna i molt prompte a la desaparició dels professionals del teatre, la dansa i el circ de la comunitat valenciana. Per això es demanem l'immediat cessament de la directora general Immaculada Gil Lázaro i el nomenament d'una nou responsable que siga capaç d'aunar, construir i dialogar amb els professionals en lloc de separar, destruir i enfrontar-nos. Anunciem la posada en marxa a través de Change.org de la recollida de firmes i recolzament social en contra de l'abandó de la gestió pública del Teatre Thalia i reiterem la nostra voluntat de continuar amb els actes de protesta com el d'avui en els teatres públics de València, amb la finalitat de denunciar i informar al públic de la devastadora gestió dels seus governants, actors i actrius professionals valencians. Moltes gràcies.